Senyor pirotècnic, pot vostè pegar-li foc a la mascleta? Tirinanarà. País Valencià. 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 Una campaña inusual hasta ahora porque, como vamos a ver, sitúa al intolerante como la persona que tiene el problema. ¿Qué quieres? Tinc el compromís de un desenroll absolutamente hasta el límite. Háblame en castellano, si quieres que te conteste. Con calma. Y soy valenciana. Háblame en castellano. Y si no, no te contesto. ¿Te has enterado? Sí. Hablas en castellano, yo te hablo en castellano. Estoy convencido que tarde o temprano ese trasvase se hará. Pues ya está. Una imatge inusual i ben curiosa. Una batalla que va canviar la història. De norte a sud del país. Una altra forma de narrar el dia a dia. Exigim que rectifiqui, que actuï amb professionalitat, imparcialitat i objectivitat, perquè hauria de ser impensable que una televisió pública se dedique a treballar en contra dels interessos d'una comunitat, a més per mandat partidista. Veurem el vídeo que els hem preparat. I Moncofa, un moment, demanem disculpes perquè hem tingut alguns problemes amb el vídeo. Esquerra Unida, el Bloc, els Verds, Esquerra Ecologista i Esquerra Republicana. Caos monumental de trànsit ahir de vesprada a València per la coincidència d'un accident, una manifestació o del futbol, entre altres coses. Ja saben que durant el matí l'A3 està suportant molts problemes de circulació entre Xiva i Requena. Com es fa la cosa, Majo? La veritat és que resulta molt complicat, sobretot perquè no para de nevar. Volia ensenyar-vos quin és l'estat, a veure si no me mate. Quin és l'estat de la... Molt bé, moltes gràcies, Majo. Això és un barracote! Sigue sin ser controlado el incendio que desde hace 2 días avanza por la comarca castellonense de l'Alcatalén. Hola, buenos días. És tot per la nostra part. Passen molt bona nit, descansen i ens tornem a veure demà.